Càritas Manresa ha posat en marxa per segon any consecutiu la campanya Cors Solidaris, que pretén reforçar el seu pressupost, que arriba als 400.000 euros. Com en la primera edició, la campanya consisteix en la venda d'uns cors de xocolata al preu de 2 euros, els que elabora un pastisser de Taradell, i es vendran en una vintena de comerços i les fires de Nadal i Santa Llúcia a Manresa. Vista l'experiència de l'any passat, que se'n van vendre 400 i es va fer curt, aquest any se n'han encarregat 1.200 i amb la possibilitat de fer-ne més. Hem ampliat la xarxa, el boca a boca s'ha anat extenent, l'any passat va tenir molt èxit i això també ens ha donat ala per comprar més cors i preparar-los, perquè els preparem nosaltres amb voluntariat, i creiem doncs, que té una bona acceptació, i aquesta és una petita ajuda que ens fa visibles, uneix a les persones a la taula, quan es posa a la taula aquest cor uneix a les persones que estan vivint situacions de pobresa i ens convida a fer una reflexió. Càritas desenvolupa diversos programes per atendre persones que es troben en el camí de patir una pobresa extrema i divulgar els seus drets i les situacions d'injustícia a les quals no dona resposta la societat. El seu pressupost, els voluntaris de l'entitat, aconsegueixen que sembli molt més gran. Aquesta xarxa està formada per molts voluntaris que ens donen el suport del seu temps de dedicar-ho en el treball que fem Càritas. Si haguéssim de quantificar el pressupost de Càritas amb l'aportació d'hores de voluntariat, ens aniríem al doblar el pressupost, perquè moltes hores són de voluntaris, però alhora doncs, recerquem fons, busquem més socis. A la presentació de la campanya, a banda dels representants de Càritas, també hi va ser present l'artista manresà Joaquim Falcó, que va aprofitar per fer in situ un disseny molt semblant al que serveix per promocionar els cors solidaris.